César à la meilleure película d'animation, Josep, dirigé par Aurel. Ben, merci beaucoup. Catifa vermella i gran pantalla. Josep, només un cognom. Josep ha estat un èxit de taquilla a França i ha rebut una llau de premis prestigiosos en l'àmbit internacional. A més de ser un film exitós, Josep és una història real. Tenez, c'est pour vous. Un retrat de la vida del dibuixant català Josep Bartolí, un republicà antifranquista que va passar per diversos camps de concentració francesos. Josep ha pogut fugir a Amèrica, on es va enamorar de la famosa Frida Kahlo. Hola, Josep. Hola, Frida. ¿Tienes fuego? Avui, 27 anys després de la mort d'en Josep, Jordi Bartolí, el seu nebot, continua a fer viure l'obra del seu oncle. Era algú de molt important a la família, perquè, com dir, amb una família que tots havíem viscut la retirada, l'humiliació, la reconstrucció en aquest país, ell era una mica el tiet d'Amèrica, el que pintava, el que havia treballat a Hollywood, el que vivia a Nova York, a Manhattan, vull dir, doncs era el que sabia. Havia sortit una mica del marasme de la Guerra Civil Espanyola. I esclar, quan el vaig veure la primera vegada, jo m'esperava veure un mite i vaig veure un tiet, normal. Quan jo tenia 17 o 18 anys, va viure dos anys a casa nostra a Perpinyà i doncs gran part del que veurem aquí a Ribes Altes va ser pintat a casa meva, a casa dels meus pares, al barri de Sant Jaume, a Perpinyà. Dibuixos, esbossos, cartells, el recorregut creatiu d'en Josep Bartolí s'estén per més de 60 anys. Gràcies a l'exposició del Memorial de Ribes Altes, el públic descobreix la humiliació de la Guerra Civil i el dolor de l'exili. La veritable firma del meu oncle, a part del seu nom, és aquesta capacitat rara de sintetitzar moltes coses amb un sol dibuix. Una firma d'home ferit, una mirada compromesa, un traç potent. Torna a la llum l'obra desconeguda d'en Josep. Ell tant se li enfotia. Tot el que era fama, tot el que era people, tot el que era això, tant se li enfotia. Primer em diria, escolta, nen, no hi ha tant de merder per això, això, suposo que em diria això. Però després penso que fonamentalment seria orgullós. Estem, em penso, al començament d'una reconeixença important del pintor i del dibuixant que va ser el Bartolí. I després hi ha un altre aspecte, que és un aspecte memorial i polític, que és la rehabilitació d'aquesta gent, els nostres pares, els que van ser traïcionats, que van ser vençuts, que no ho haguessin hagut de ser, i que avui estan esborrats de la història del segle XX. El llarg camí de l'artista Bartolí sempre s'ha fet amb un llapis de resistència a la mà. Avui, Josep torna, triomfant, a les pantalles i al Memorial de Ribes Altes, al costat dels barracons de l'infern, tot un símbol.